Put your makeup on, get your nails done, curl your hair, run the extra mile, keep it slim so they like you. Do they like you? Get your sexy on, don't be shy, girl, take it off. This is what you want, to belong, so they like you. Do you like you? You don't have to try so hard. You don't have to give it all away. You just have to get up, get up, get up, get up. You don't have to change a single thing. You don't have to try. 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 Get your shopping on at the mall, max your credit cards. You don't have to choose, buy it all, so they like you. Do they like you? Wait a second, why should you care what they think? La pregunta és, quan et van proposar de participar descalç, Sí. de seguida vas pensar en l'obra que presentes ara, sí o no? Bueno, jo mig la tenia feta i vaig pensar que era ideal per fer. Vull dir, ja la tenia mig feta perquè era un projecte i pensava que aquest projecte era molt ideal per fer-la amb la naturalesa, perquè juga amb els sentiments, juga amb la naturalesa, es juga amb la interacció de tot de gent i llavors és perfecte. Val. Ara, l'altra pregunta. Llavors, ara és quan ens presentes l'obra que estàs fent per Art Descalç. Vale. Bueno, pues aquesta obra són dos personatges, vale? Que són dos nens, i la idea és que col·loquen un còdol, que són pedres, al terra. Llavors, com que estan a llocs diferents, la gent el que ha de fer és agafar còdols, i perquè per mi és important el còdol perquè són pedres que han tingut tot un recorregut, i llavors és agafar els còdols i anar-los col·locant i anar fent dibuixos, cada un com vulgui, i acaben doncs fent un dibuix. El dibuix no és controlat, sinó que i llavors és la idea dels uns que s'unifiquen per fer un dibuix final, no? Com un mandala o és igual. I la idea també era una mica parlar de les estrelles i dels somnis, no? Llavors aquests còdols és com si fossin estrelles a l'univers, com si fossin els somnis, no? Quan mirem a l'univers. Llavors és l'univers reflectat al terra. Cuando me propusieron participar en Art Descalç, realmente estaba en un proceso de transición de mi obra a nivel creativo, en donde estaba pasando desde el tejido cósmico a ir encontrando un poco más allá de la estructura sensible, ir a la materia misma. Entonces quise relacionarme directamente con la materia, con la arena, con la carga de la pintura y la relación que también tiene la tierra con la arena, como memoria también ancestral de todo lo que vamos cargando y todo lo que se va acumulando en las piedras, y que las piedras se descomponen, se convierten en arena, al volverse a juntar vuelven a ser piedras, y todo este movimiento cíclico que tenemos. Es una obra en donde hago contacto con mis manos a través del tacto con la arena, y voy sintiendo la arena y voy pasando con la misma mano, atravesando como el mismo plano, sintiendo la textura, dibujando con los dedos, generando como esa composición a través de mis manos, pintando con las manos y la arena. El mensaje que quisiera transmitir a través de mi obra y también con el taller que voy a hacer en el centro cívico es que podemos sensibilizarnos a través del tacto, sintiendo la tierra,
y dejando plasmado sobre un lienzo esa experiencia. Entonces, en esta esquina tenemos todo lo que es fotografía y gráfica, que es una obra que se llama Tiempo Líquido, fotografía con múltiple exposición. Y estas obras están tituladas como estructura sensible, porque es a partir de toda esta composición que se va haciendo del tejido, cómo voy organizando y voy estructurando y voy creando también de alguna manera, siguiendo el movimiento y el fluido de la pintura, una estructura que me va remitiendo o me va mostrando, indicando formas orgánicas. En este caso, por ejemplo, fue como mostrándose el corazón, y a partir de ahí, de la abstracción, vuelvo a la figuración y vuelvo como otra vez a darle como esa forma al tejido. Vaig pensar que potser faria alguna cosa especialment per art descalç, però és que després me'n vaig recordar que aquesta obra ja la tenia feta i encaixava perfectament en el concepte. Llavors ja ho vaig proposar, i a més és que es diu Natura, aquesta obra. Llavors vaig pensar, és que ja està, ja la tinc, no? Aquesta obra està feta amb tinta ferrotànica, que són tintes naturals, una barreja d'òxid de ferro amb tanino, que quan ho barreges surt color negre, és la tinta, però si ho treballes per separat queden aquests marrons, aquests ocres, no? I llavors ho barrejo també amb una mica de cendra, aquí de cendra, de l'estufa de llenya que tinc al poble. I llavors és una obra feta totalment amb materials orgànics, no? També hi ha una miqueta de carbonet aquí que insinua com aquestes espigues, no? Doncs això, que per mi és com un homenatge a la natura, perquè a mi m'agrada molt anar a la muntanya i la natura
pintura sempre és una font d'inspiració, no? Encara que no dibuixi o pinti tot el que veig, però és com que em nutreix, no? El fet d'estar en contacte amb tot lo natural. Llavors aquesta obra era una miqueta algo que evocava aquest sentiment d'estar a la natura d'una manera abstracta, perquè en aquell moment treballava més amb l'abstracció. Ara barrejo figuració i abstracció, però en el moment que la vaig fer era una idea més abstracta. El mateix està fet amb la mateixa tinta i enganxant fulles directament, perquè sempre, a la tardor sempre replego fulles, tinc de capses plenes de fulles que després a vegades faig alguna amb elles o no. Doncs aquest està fet directament amb les fulles i aquests traços estan fets amb rames. No he fet servir pinzells, és el traç de la rama. I això són coses que faig puntualment, no formen part d'una sèrie, no vol dir que amb el temps, potser per això vaig recollint fulles, igual faré una sèrie específicament feta amb coses naturals, que de fet és el que m'agradaria, acabar treballant només amb coses que no perjudiquin el medi ambient i que siguin més directes, no? Això eren 30 peces de 30 per 30, un mosaic, que està tot fet amb aquesta... Justament va ser quan vaig començar a treballar amb les tintes, aquestes. Llavors combinava tinta, paper i una mica de carbonet o de llapis i gesso, i la fusta. La fusta té molta importància, no? De fet vaig polir els cantos perquè fos també així com un objecte, no? Algo que donés gust tocar, no només penjar-ho. I hi ha 30 peces d'aquestes. Fa 30 anys que m'hi dedico i fa 20 anys que ho combino amb docència. I llavors ho vaig combinant. Però de fet, al començar a donar classes va ser algo totalment inesperat per mi, no m'ho hagués imaginat mai a la vida, i vaig descobrir una faceta que m'encanta i que m'ha ensenyat moltíssim i que, ara ja és part, van totalment lligades ara la pintura i les classes. Tota una sèrie només abstracta amb cendra de l'estufa combinada amb acrílic. Llavors era una sèrie que es deia Contraste, que també parlava... Havia 3 parts dintre de la sèrie terra, aigua i foc. Llavors la cendra combinada amb groc i blau representava l'aigua, la cendra combinada... Aquest també representava l'aigua, la cendra combinada amb vermell representava el foc i combinada amb negre representava la terra. Jamendo.com. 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 Jo primer el que vaig és assimilar, no? De dir, accepto aquesta proposta i vaig pensar què puc fer dintre del meu estil, dintre del que jo faig, no? Amb esmalt o amb ferro. A partir d'aquí tenia unes bigues, és a dir, el que dèiem abans, tenia
dues bigues, que havia de ser una escultura com si fos un diàleg entre les dues, no? Però no acabava de funcionar. I aleshores el que vaig fer va ser aquesta, i vaig fer un forat, i a partir d'aquí em va anar venint el que dèiem abans, no? Que dius les peces, d'alguna miqueta jo participo amb la peça i deixo que s'expressi, no? La peça. I a partir d'aquí em va venir aquesta idea, no? De la terra, es diu Mare, aquesta peça, val? Que és una viga. La viga és el suport, és l'estructura, no? El que ens aguanta, no? Com la terra, no? Que ens dona l'aliment. Una miqueta la idea, no? Del discurs de la terra, l'explotació i tot això. A partir d'aquí, el meu pensament és que la terra la podem explotar o la podem aprofitar, val? Traiem coses de la terra i n'obtenim el que hem vist abans, que seria alguna cosa bona, alguna cosa maca, però si no ho fem bé, doncs el que deixarem és aquesta deixalla. Aquesta deixalla no sé quants anys té, però està trobada a qualsevol lloc. I a partir d'aquí, doncs, aquí també això anirà així. La part fragmentada anirà aquí, i aquesta serà l'esmalt vermell que hem vist abans. D'alguna manera, la proposta de reflexió que és aquesta. N'hi ha un que està protegit i un altre que no. I vas veient com va evolucionant, hi ha unes peces i unes van oxidant, va caient rovell i va evolucionant com a la vida. No? És brillant, protegeix més, tapa més, i llavors una capa de mate per acabar amb esprai, per acabar de protegir.